Permeteu, un moment que posi la... Si diu barbaritats, cuida el que s'ha fet. Ens va posar allà. I això ja està bé. Ens vam mirar i tot, estava tot centre i ara... Que la canoquista está de hecho muy... Bueno, no sé si aquí. Pero que habían tenido la puerta. Sí, por ahí también está hasta el punto. ¿Sí? Ya, no. El vasco tenía...
poquito más ansioso. Pero que se Porque dice que va a
abriendo caminos que no le va sirviendo a él, sino que le va abriendo cosas.
Thank you.
però aquesta que ve ara es diu Santa Lucía i és sueca. I a en Wally ens la porta. Normalment cantem aquest el 13 de desembre. 13 de desembre. Amb una noia... Sí. Amb una noia que porta espelmes al cap. Sí. No? Té una roba blanca. Exacte. I és la Lucía. És la Lucía, si representa la Lucía. I va passant per allà el passadís. I és el que es fa. Doncs Santa Lucía per vosaltres. Thank you.
veu com el cant per a Noel, no? Com seria? Es diu Hey Tom Tegupar. Hey Tom Tegupar. És hola per Noel. Hola per Noel. Oi? Més o menys. Hey, hola, Tom Ten. Tom Ten és per Noel. Per Noel. El grup B és un home molt gran. Gran. Sí. Jo no. Doncs després d'aquesta cançó dedicada al Pare Noel, un petit descans. És com això. És a nosaltres cantem amb els saluts. Abans de brindar. Sí. Es diu Skol. Skol. Thank you.
Sí, sí, sí. ¿Verdad?
baix, seria com un medi. Aquí jo crec que esteu al mig. Aquí ho veieu al baix. No, perquè em sembla que en Marcelino pot, en Tomàs amb la fa i a Alfonso no hi serà. Ja, ja està l'èxit, no? Què no diu res? No. Para que le hiciera con la madera.
No, al principi no. El plan era al principi. No. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Salut a tothom. Bon any nou. Jo tenia un poema preparat. Em sembla que m'he quedat en blanc, eh? Em fa l'efecte que m'he quedat en blanc, eh? Seguro una mica més blanc.
sempre. Escola tancada. Escola tancada. Home, sí. Des de sobre una cadira quan era petit. Era una sensació, bueno, és com, bueno, ara ja... Thank you.
Thank you.
Thank you.
No.